moltes gràcies. Això del currículum és que un es fa vell i és un signe clar de fer-se vell. Bueno, és per mi un plaer estar aquí amb vosaltres presentant el motiu pels quals Roth i Shapley han rebut el Premi Nobel aquest any. Intentaré convèncer-vos que és un bon cert, és un gran cert. Personalment estic molt content. Jo vaig ser postdoc amb l'Alvin Roth l'any 88-89, quan vaig acabar la tesis doctoral. Vaig tenir la sort d'estar amb ell a Pittsburgh un any. I el Shapley és una cert, perquè d'alguna manera era un oblit que una persona com Shapley no hagués tingut un Premi Nobel quan hi ha hagut diversos en el camp de la teoria de jocs. Els primers van ser l'any 94, amb Nash, Harsanyi i Selten, i que molta gent ja va considerar que aquest havia sigut un oblit. Ha persistit aquest oblit i finalment sembla que bueno, s'ha fet una miqueta de, no de justícia, però de reconeixement a una persona enormement brillant. Aquest és Alvin Roth. Alvin Roth neix a l'any 51, Nova York, fill de mestres. No era molt bon estudiant. Els seus pares agafen els seus dos fills, se'ls porten a Europa quan ell tenia uns 15 o 16 anys i passen un any a Europa on els seus pares els ensenyen, i quan torna als Estats Units no vol tornar a fer batxillerat i se'n va a Colòmbia a fer investigació operativa i es llicencia com als 19 anys. Als 19 anys, quan pràcticament aquí els estudiants entren a la universitat, ell ja en surt. Seguidament se'n va a Stanford, on fa el doctorat, i termina l'any 74, és a dir, 22 anys és doctor. Després se'n va a la Universitat d'Illinois, on està uns quants anys, està 8 anys allà com a professor. Va a Pittsburgh l'any 82, i en aquest període és quan jo el conec, i s'està allà fins a l'any 98, i finalment se'n va a Harvard. El que passa és que quan ja, de fet, ja havia sigut com a possible candidat de Premi Nobel, Harvard el deixa perdre i just ara està a Stanford, on s'incorporarà definitivament a partir de l'any 2013. És a dir, que pocs dies serà professor de Harvard, de Stanford. En aquests moments és formalment professor de Harvard, visitant Stanford, on anirà a partir del gener. La seva tesi és una tesi d'investigació operativa, la seva formació és de matemàtica aplicada a problemes d'investigació operativa. La fa a Stanford amb el Bob Wilson, un gran mestre d'altres grans investigadors. Fa diferents temes, va passant des de models axiomàtics de negociació, és un dels que han impulsat l'economia experimental, problemes d'aprenentatge amb jocs, problemes de decisió amb diversos agents, d'aquí va les assignacions bilaterals i finalment el motiu per qual té el Premi Nobel, que és el disseny de mercats. Diguem, el motiu per què li donen és, de fet, aquest últim treball seu de disseny de mercats, que és el que fa potser els últims 10-15 anys. Les primeres parts són molt més teòriques que l'última. En Shapley és una persona més gran, és l'any 23, a Cambridge, New England. Va estudiar matemàtiques a Harvard. Fixeu-vos que es llicencia molt més tard que té 25 anys. Passa el destí a Xina durant la Guerra Mundial i es dedica, és una persona enormement llesta, molt interès en les coses computacionals, i es dedica a desxifrar codis dels japonesos. Passa un parell d'anys a Xina i al tornar s'incorpora a Harvard, on acaba matemàtiques. Va a Princeton el 53, en aquests moments el 44 és quan hi ha el llibre de von Neumann i Morgenstern, és el començament de la teoria de jocs. Princeton, molts d'aquests premis Nobel, Aumann, Shapley, Selten, són alumnes de Princeton. Durant molts anys a la Rand Corporation i finalment acaba com a professor de matemàtiques i d'economia a Los Angeles i UCLA. Fa una tesi doctoral sobre coses matemàtiques, però té unes grans contribucions, en particular el valor de Shapley és una de les seves grans contribucions, que no hi ha cap dubte que per ell, per això mateix, ja mereix el Premi Nobel, tot que no li donen per això, sinó que li donen per les assignacions bilaterals. De fet, són dues cares de la mateixa moneda, són molt complementaris, té molt sentit que els hi donguessin junts. Shapley es dedica més als aspectes teòrics dels models generals, més abstracte, mentre que Roth s'dedica més a les aplicacions, sobretot darrerament, d'aquests models a problemes concrets, a disseny de problemes d'assignació concrets. I aquests
són les referències bàsiques en relació a les assignacions bilaterals estables. Hi ha l'article bàsic primer del 62 amb el Gale, de seguida en parlaré, fixeu-vos, una revista fonamentalment de matemàtiques, i en l'any 84 l'article de Roth, que redescobreix un problema concret, que és els metges interresidents, els nostres MIRs nord-americans, que estan fent servir un d'aquests algoritmes proposats al Gale i Shapley sense saber-ho. Si tinc temps al final, segurament no en tindré, però si voleu preguntar-m'ho, podem parlar en particular del redisseny de les coses que ha fet Roth en relació a aquest mercat. El problema d'assignar metges que acaben l'escola en les places hospitalàries per fer els 4 anys d'interinatge. En aquests moments hi ha uns 20.000 persones a l'any i va durant molts anys això no funcionava. Roth intervé amb el disseny d'aquests mecanismes. L'altra aplicació, que és la que crec que us presentaré avui una mica més de detall, és els transplantaments de creuats de ronyons de donants vius. Aquesta prové d'un article teòric de Shapley i Scarf. Són els nuclis, que és la noció d'estabilitat, que està en la raó per rebre el Premi Nobel, i les indivisibilitats. Shapley i Scarf en aquests moments pensen en les cases, el problema d'assignar cases com objectes indivisibles. El que fan Roth i dos dels seus col·laboradors, són més, era un postdoc a Harvard i Humber era un estudiant de doctorat a Pittsburgh, apliquen aquest model general al problema d'intercanvi de ronyons. I per tant, fixeu-vos que els dos motius fonamentals d'assignacions bilaterals estables i les aplicacions en el disseny de mercats, per exemple, els transplantaments creuats, trobem que la part més teòrica prové de Shapley i la part més aplicada prové de Roth. I aquest és el motiu perquè conjuntament els hi donen el Nobel. Tot i que, de fet, hi ha relacions, és el quart article de Roth és sobre el valor de Shapley. El quart llibre de Roth edita un llibre en honor del 65 aniversari del Shapley, en el qual el capítol 9 està escrit conjuntament per Sergio Hart i per l'Andreu Mascollell sobre el que després va ser un article economètric de Value and Bargaining. És a dir, tot i no escriure junts, sobretot el Roth reconeix el Shapley en part com un professor seu o persona que li ha fet interessar-se pels problemes que després ha anat estudiant. No obstant, la referència fonamental és aquest llibre, si algú li té interès en conèixer aquesta literatura, és el llibre que publiquen Roth i Sotomayor a l'any 90, Econometric Society Monographs. Aquest és la raó per la qual molt d'aquests models passen a ser estudiats fonamentalment per matemàtics i passen a ser ja d'interès pels economistes. Molts economistes percebeixen que hi ha molts problemes d'assignació de recursos que tenen propietats d'aquests models generals i que, per tant, veuen interès en aplicar i modelar, modificar, recomanar, fer polítiques concretes per millorar l'assignació d'aquests problemes concrets. Per tant, aquest és una referència bàsica. Molts de que estudiem aquests models és el nostre llibre de Bíblia. Jo vaig tenir la sort de veure les galerades, diguem, de quan estava a Pittsburgh l'any 89. Però jo crec que no seria just, el que passa és que no parlar de Gale. El que passa és que el Nobel no va a persones mortes, el Gale va morir malauradament el 2008, però sense cap mena de dubte, si hagués estat viu, hagués sigut un Premi Nobel a Gale, Shapley i Roth. Neix l'any 21, és doctor en matemàtiques també a Princeton, és també alumne de Tucker, és el Cuny Tucker, el de la programació no lineal, un gran mestre de persones que després s'han dedicat a teoria dels jocs. Va anar a Brown i finalment va acabar a Califòrnia, a Berkeley, com a professor de matemàtiques, però que té enormes contribucions a l'economia, sobretot a l'economia matemàtica. Té les primeres proves d'existència d'equilibri general i en particular té un llibre que és una referència encara bàsica de la programació lineal, Aplicacions a l'economia. Aquest és un llibre meravellós que comença amb un exemple d'un cuiner i contínuament està motivat amb exemples, però després van venir les matemàtiques quasi sense adonar-se'n. És un extraordinari pedagog. Si poseu a Google Gale, trobareu una pàgina web on per gent jove fa demostracions geomètriques de teoremes meravellosos, sense la veu d'ell, com va parlant, una persona gran ja, amb una exquisitesa, una elegància, una persona enormement llesta, interessant.
Passa que va morir el 2008, si no hagués sigut. Us vull ara descriure una mica el problema general i llavors pensava fer primer l'aplicació dels ronyons, que crec que pot tenir més interès i sorprendre més a persones que no coneixen aquesta literatura. Però en general un pot pensar que els mercats no podem dividir a vegades entre compradors i venedors. Fins i tot un mateix agent pot passar de comprar a vendre en funció del preu en qüestions de minuts. La borsa és el típic cas. Jo puc comprar un actiu, si al cap d'una estona el preu puja molt, puc passar a vendre'l en poca estona i al revés. No hi ha, per les característiques personals dels individus, ningú és venedor i comprador. De fet, un pot ser comprador i venedor depenent de la seva voluntat i en part depenent dels preus. Alguns mercats tenen aquestes característiques. Però hi ha molts altres mercats que no tenen aquesta propietat. Que un és o comprador o venedor, està un cantó del mercat per les característiques físiques innates del propi gent. Tot i que els preus de professors universitaris, com sabeu, estan baixant molt, jo no puc transformar en universitat per contractar aquests professors tan baratos. Per tant, el fet que jo sóc professor i no puc passar-me a l'altre cantó en funció del preu. Hi ha mercats on la pròpia naturalesa de comprar o vendre és no circumstancial, sinó que es defineix per les propietats de cada un dels agents. Però hi ha molts problemes d'assignació, que molts d'ells no estan resolts a través del mercat, però no obstant tenint un problema d'assignació, de resoldre, en aquest cas, qui va amb qui, qui s'aparella amb qui, qui va a quina universitat, quin metge va a quin hospital, quin professor ocupa quin despatx, quin pacient rep quin ronyó, hi ha molts problemes en què el mercat no juga cap paper, i molt sovint és perquè ni volem que els jugui aquest paper. En aquests mercats, aquests problemes es caracteritzen per la propietat fonamental de que hi ha un conjunt d'agents que poden ser dividits en dos subconjunts diferents. Tenim, per exemple, universitats i professors, tenim empreses i treballadors, tenim estudiants i universitats, tenim i ronyons. I estan dividits a priori, no hi ha possibilitat de canviar cantó. Aquesta assignació ha de ser bilateral. Quan jo vaig a comprar una taronja, a la taronja no és preguntada si vol ser venguda a mi. La meva decisió de comprar-la és suficient per determinar que jo compro aquella, tinc aquella taronja. Hi ha moltes situacions d'assignació on si jo escolleixo, haig de ser escollit. I el típic cas és el d'homes i dones. Si jo escolleixo la meva dona o la persona que vull que sigui la meva dona, això no és suficient. Ella m'ha d'escollir a mi. I per tant hi ha aquesta bilateralitat en la relació. Si jo vull anar a treballar a una universitat, no és suficient que jo vulgui anar. La universitat m'ha de voler a mi. I per tant requereix aquesta bilateralitat. Per tant, hi ha molts problemes que tenen aquesta propietat, que es parteixen de dos subconjunts diferents, que hem d'assignar un agent amb un altre de forma voluntària i bilateral, i que els preus poden no jugar cap paper equilibrador, ni potser volem que els ajuguin. De fet, si un mira el que paga l'estudiant a Harvard, hi haurien de centenars de persones que voldrien anar a Harvard fins i tot pagant més. Però Harvard no vol pujar els preus fins al punt que l'últim que entra és l'últim que està disposat a pagar aquest preu i tots els altres són els que els sembla massa car. Hi ha centenars de persones que voldrien anar a Harvard, però no es fan servir els preus com a mecanisme de reaccionar al mercat que potencialment està en desequilibri, perquè hi ha molts estudiants que volen anar a Harvard, més del que el Harvard vol contractar o vol admetre com a estudiants. Exactament amb els ronyons. Podem tenir un problema d'escassetat, però no volem fer servir els preus. Poden haver-hi molts motius, però hi ha molts models. El model del nostre sistema públic d'assignar estudiants a graus, no volem que els preus juguin un paper relevant. De fet, tothom paga exactament el mateix, excepte per consideracions de la renda, de si ha repetit una assignatura o no, de si té família numerosa, però no per resoldre el problema d'escassetat, de que hi ha molta demanda per fer medicina. Podríem fer els preus molt més cars de medicina. No volem, per moltes raons ja podem parlar, de mateixa manera els ronyons. No volem que l'escassetat dels ronyons es resolgui a través de preus. Per tant, tenim un problema d'assignació. I el tenim perquè precisament no volem que els preus facin el paper de resoldre el problema d'assignació, perquè si no, no caldria parlar-ne més. Tenim uns preus, l'equilibri en el mercat serà quan el preu farà que l'oferta serà igual a la demanda i, per tant, no tenim cap problema d'assignació. Aquí el tenim precisament perquè no volem fer servir els preus. I aquesta és part de la gràcia d'aquests problemes, que requereix un disseny de hem de tenir mecanismes per decidir qui va amb qui,
sense fer servir el mecanisme de preus. Els exemples ja els he anat donant. El prototípic, el propi primer article de Gay Lee Shapley del 62, fan servir el model, en diuen el marriage model, i així ens és conegut, és els homes i les dones, i aquest és el prototípic. Per treure aquest component més, podríem pensar en treballadors i empreses, en els contextes on els preus tampoc juguen, no hi ha salaris, estan fixats, professors d'universitat, per exemple. Estudiants de nou ingrés a graus, tot el sistema públic d'escoles municipals, que això passa als 3 anys, als 6 anys, als 12 anys i als 16 anys, això són sistemes centralitzats, que els pares revelen el seu interès de portar un fill a l'escola, quines escoles vol anar d'entre les que pot escollir, i el mecanisme li diu vostè està assignat en aquesta escola. Aquests són també problemes concrets que el Rod i els seus col·laboradors han estudiat i han proposat modificacions substancials. Per exemple, el sistema que a Barcelona és bastant dolent. Té molt males propietats, això se li ha dit, però no el canvien. Mentre que en canvi a altres llocs han escoltat consells proposant mecanismes alternatius amb més bones propietats. L'altre són els metges interns, estudiants de doctorat a programes de doctorat, doctors, etc. Ara, com que estic de degà, estic una mica esbiaixant alumnes, tutors per treballs de fi de graus, empreses, pràctiques d'empreses, però a un se li pot anar ocorrent moltíssims problemes que tenen aquestes característiques. Dos subconjunts disjunts que hem d'assignar tenint en compte les preferències, els gustos que cada un té sobre l'altre conjunt. I els últims són els ronyons cadavèrics, és a dir, que provenen de morts cadavèrics, que estan persones que estan, el cervell està mort, però els seus òrgans vitals continuen vivint i per tant són potencials donants a les llistes d'espera, és a dir, aquests són pacients que per exemple estan a diàlisi i estan esperant un ronyó. Però també dels ronyons de donants vius que sent incompatibles en el seu potencial malalt que li volen donar el ronyó, no ser compatibles, no poden fer-ho, es tractaria de veure com podem aprofitar aquests ronyons. I això és el que us vull explicar una mica més detalladament, que em pot servir també perquè entengueu una possible aplicació d'aquest tipus de models. Per tant, es tracta de formalitzar aquestes característiques fonamentals, proposar la noció d'estabilitat. La noció d'estabilitat està basada fonamentalment en que volem que l'assignació sigui voluntària. Pensem homes i dones en el casament. Volem que quan una parella estigui casada, tothom consideri que la seva parella està millor estant casat que no pas estar solter. Però a més, el projecte d'estabilitat requerirà que si tenim dos aparellats, tots ells pensen que si n'hi ha un altre que el prefereixo, resulta que l'altre no em prefereix a mi, prefereix quedar-se amb el que està. Per tant, no podem trobar cap parell que, trencant les seves respectives assignacions i ajuntant-se, estarien millor que l'assignació els hi proposa. La raó per la qual creiem que aquesta és una possibilitat relevant és perquè creiem que aquesta ha de ser una proposta voluntària, que el que no podem és forçar que els agents, contra la seva voluntat, continuïn assignats. Per exemple, en el cas de la universitat, vol dir que si un alumne no pot fer aquesta carrera perquè no ha sigut assignat, vol dir que tots els alumnes acceptats tenen una nota de tall més alta. Perquè jo voldria anar a la universitat, però la universitat prefereix els seus alumnes que a mi. Aquesta és la noció d'estabilitat. Quan parlem dels ronyons, voldríem que el nostre sistema estigués protegit a que una comunitat autònoma o un hospital, mirant només els seus pacients i els seus donants, poguessin reorganitzar-se de manera que tots els seus pacients estiguessin millor que no pas el que li proposa l'assignació general. Per tant, és la noció bàsica d'estabilitat basada en la idea de la voluntarietat. La pràctica del disseny de mercats agafa aquests models, però restringeix l'atenció a problemes concrets. I per tant, que els models generals, algunes propietats s'hauran de modificar, s'hauran d'adaptar al problema concret. I per tant, les seves conclusions tenen menys validesa universal, òbviament, però que els detalls i les restriccions institucionals són rellevants. I aquesta és la gran capacitat d'Alvin Roth per adonar-se d'aquests tipus de problemes, quines són aquestes restriccions, quines propostes podem fer per modificar i per millorar el sistema sense representar grans políticament sent viables, diguem-ne. Si cas, el meu pla era sobretot parlar-vos dels trasplantaments covats de ronyons
de Donants Vius, que és més últim que ha fet el Roth, basat en un article teòric de Chaplet i Scarf. Si voleu, més endavant, i per tant la meva idea és donar-vos un model bàsic, les idees fonamentals per entendre el problema i la solució fonamental, que es diu el Top Trading Cycle de Gale, que és proposat per Gale, que és el que més tard el Roth i els seus col·laboradors apliquen el problema i una mica descriure's les propietats que té aquest mecanisme i quines dificultats hi ha de l'aplicació d'aquest mecanisme pel problema concret. Si hi hagués més temps, que és el que deia el president, no? El model bàsic, podria parlar també del model bàsic d'assignació, amb dues aplicacions, els MIRS nord-americans i el disseny d'assignació d'alumnes a escoles públiques de les ciutats de Nova York i de Boston, com a també aplicació concreta. Però probablement jo crec que si sóc capaç d'explicar-vos el dels ronyons, ja estaré satisfet, perquè jo crec que trobareu i el gust d'aquest tipus de recerca i els motius perquè puguin ser considerats com l'honor de rebre el Nobel. Aquest és l'article original que us comentava, en el primer número del Journal Mathematical Economics, i aquest és l'aplicació amb els seus col·laboradors d'aquest model general en el problema concret dels ronyons. El que passa és que abans d'entrar en el model general us vull descriure el tipus de problema. I el que faré és fent alguna petita observació del sistema espanyol, ja que el tenim més pròxim. Això és l'evolució dels trasplantaments renals a Espanya, aquest és el número, i això són els diferents anys, com veieu ha anat creixent, des de l'any 90 en 20 anys pràcticament s'han doblat el número de trasplantaments de ronyons. Els trasplantaments de ronyons, ara fa pocs dies va morir el primer que va fer el primer trasplantament amb èxit, el Murray, i aquí a Barcelona va ser el primer a Espanya, l'any 64, en el Clínic, es feien amb bessons univitalins, és a dir, genèticament iguals, per evitar el que ells ja sabien, que si traspassaves un ronyó provocava el rebuig i per tant no funcionava. Per evitar això, que ja se sabia des de fins 60 anys o 70 anys abans, que es feia fins i tot amb ratolins, van entendre que la manera que s'havia de fer és amb bessons genèticament idèntics. El que passa és que molt aviat, i sobretot com van començar a entendre les raons del rebuig de l'òrgan, molts dels països van començar a fer trasplantaments amb mort encefàlica, sobretot per la dificultat de trobar donants de vius. Aquestes són les dades, a Espanya, dels donants, és a dir, dels trasplants renals que provenen de donants vius. Recordeu que aquí estàvem parlant de 1.200, d'aquests 15 eren de donació de vius, això l'any 92, en l'any 74 pràcticament tots eren de donants vius, mentre que en aquest moment era l'1%, una mica més gran que l'1%, 19, 60, veieu què està passant? En els últims anys hi ha hagut un creixement enorme dels trasplantaments renals que provenen de donant viu. Una de les raons que expliquen això és, òbviament, l'escassetat, la dificultat d'augmentar. Espanya és enormement eficient quan hi ha un malalt o una persona que ha tingut un accident en l'hospital, que els metges diuen cerebralment està mort, els òrgans continuen sent vius. Espanya és enormement eficient en convèncer les famílies perquè donin els òrgans. Per exemple, a Espanya tenim 34,4 donacions per milió, la mitjana del món són 18, hi ha molts països que no arriben al 10. Nosaltres estem a 34,4. Hi ha hospitals que pràcticament estan al seu límit, a prop del 90%. El Clínic a Barcelona són enormement bons. El sistema és molt bo. Arriba un malalt a les 3 de la matinada i al cap de poca estona hi ha un metge a l'hospital parlant amb la família, intentant convèncer-los, suggerint-los els avantatges de fer l'acte generós, de donar els òrgans per a alguna persona que continuarà vivint. Però no obstant, i potser per aquesta raó també, tot aquest període, com que hem sigut molt bons en la donació cadavèrica, s'ha descuidat la donació de vius. A part d'aquí també hi ha l'explicació del que es coneix com la llei del casc. La llei del casc fa que, sobretot nois joves que van amb moto, que quan cauen es dona el cop al casc i no al cap. Que aquesta és la raó fonamental de la mort encefàlica. Una proporció molt gran dels morts encefàlics és l'accident de moto sense casc. Un cop al cap, un noi de 18 anys, tots els seus òrgans estan durant dies vius, per tant es pot organitzar amb gran eficiència totes les donacions de tots els seus òrgans. El casc fa que moltes d'aquestes donacions desapareixen del sistema. I per tant hi ha menys
òrgans per poder fer els trasplantaments, conjuntament augment a l'edat, això fa que molts hospitals comencen a preguntar malalts que estan a la llista d'espera, diàlisis, això és un procés penós, complicat, crea molta dependència, molts efectes derivats de la pròpia diàlisis, comencen a demanar als pacients si tenen algun familiar que estaria disposat a donar. I aquest és l'augment a la donació. No obstant, en el món, aproximadament hi ha un 40% dels trasplantaments de ronyó provenen de donació viva. A Espanya estem al 12,5%. Als Estats Units és més o menys la meitat, al Regne Unit és 34%, a Espanya és el 12,5%. No hi ha cap mena de dubte que la qualitat i la probabilitat d'èxit d'esperança de vida del pacient que rep un ronyó de viu és millor. Es veu que els metges diuen que és que fa més bona pinta, diguem-ne. Tot i que es pot conservar relativament bé, 48 hores, fins i tot 72. Però la probabilitat d'un ronyó duri més de 5 anys és significativament més alta si aquest ronyó prové de donant viu. La probabilitat de que el pacient que rep el ronyó continuï tenint el ronyó funcionant si prové d'un donant viu és significativament més alta que si ve d'un donant cadavèric. Aproximadament estem parlant del 85 versus 80%. Tampoc és enormement significatiu, però sí que és més, no hi ha cap mena de dubte, més qualitat, és millor. El ronyó té la particularitat que és una mica estrany, podríem tenir-ne un. L'enfermetat renal terminal és quan la funció renal no arriba al 10%. Amb un ronyó tenim el 50%. Per tant, podria ser com un pàncreas, que només en tenim un. En tenim dos per aquesta cosa de la simetria del cos, però podríem funcionar perfectament amb un. De fet, molta gent té un ronyó que no li funciona i ni ho sap, no té ni signes. Els primers símptomes apareixen quan s'arriba al 10%. I normalment són derivats d'alguna malaltia que acaba amb la malaltia renal terminal, com podria ser la hipertensió o la diabetis. I llavors són tots dos ronyons els que no funcionen, i llavors el que requereix el diàlisis, i com que tenim dos ronyons hi ha la possibilitat de pensar en donació de viu molt més fàcilment que altres òrgans. De fet, qualsevol altre òrgan, excepte el fetge, que el fetge encara es fa, però és una mica més penós pel donant. El que passa és que la donació del ronyó entre vius ha de ser compatible. Hi ha diversos, molts elements, és un aspecte complex quan un ronyó és compatible, perquè no és un sí o no. El primer element és sí o no, que és la compatibilitat del tipus sanguini. Com sabeu, tenim dues proteïnes a la sang, l'A i la B, la que en diem A i B, i la regla és un no pot rebre una proteïna que no té. I per tant, l'A pot rebre de l'A o del 0. L'AB pot rebre de qualsevol d'elles. El 0 només pot rebre del 0, etc. Per tant, tenim els quatre grups sanguinis que determinen la incompatibilitat. Però a més d'això, hi ha els components genètics, que són els que es diuen els HLAs, els Human Leukocytes Antigens, que això són unes proteïnes que estan a la membrana de les cèl·lules que tenen nucli. I aquestes proteïnes, això sí que hi ha una gran dispersió, cadascú de nosaltres té uns components, uns HLAs diferents, provenen components genètics, les races tenen diversitat en les HLAs, geogràficament també, encara se n'estan descobrint, hi ha llibres i llibres que descriuen els HLAs. Això determina, aquestes proteïnes permeten distingir quan es troba en una altra cèl·lula, en particular els leucocits, quan es troba una altra cèl·lula, mirant aquestes altres proteïnes també en la membrana de la cèl·lula, si aquesta cèl·lula és pròpia o no. Si és pròpia, el cos no reacciona, l'accepta com a tal. Si no ho és, perquè els HLA són molt diferents, és quan el cos comença a elaborar mecanismes de defensa per eliminar aquesta cèl·lula que desconeix. Això és el, de fet, és el sistema immunològic. Quan això no se sabia suficientment, havien de buscar persones idènticament, genèticament idèntiques per fer els trasplantaments. El coneixement d'aquests mecanismes de defensa per protegir el propi organisme fan el que permeten també donar medicaments per aletargar el sistema immunològic. Per tant, tot i que la compatibilitat pot no ser perfecta, després del trasplantament el malalt pot rebre medicació per rebaixar la seva reacció contra els cossos estranys,
Però això també té un problema, que llavors ets més vulnerable a infeccions, a altres malalties, diguem-ne. No? Per tant, aquí hi ha un element important que fa que no qualsevol ronyó sigui idèntic per mi. Hi ha un altre element obvi, que és l'edat del ronyó. És molt millor rebre un ronyó de 20 anys que no un ronyó de 60, la compatibilitat de pes, etc. Hi ha molts elements que determinen que una bona compatibilitat o no. Passa si el ronyó no és compatible, per exemple, perquè un és tipus A i l'altre és tipus B, el malalt i el donant, aquest és un trasplantament que no es pot fer i és un ronyó que desapareix del sistema. I fins fa pocs anys aquesta era l'única donació de vius que es duia a terme. Passa l'any 86, un metge, el Rapaport, és el primer que suggereix la possibilitat de fer donacions creuades. I la idea és molt senzilla. Tenim un nefròleg, té la visita d'un pacient o pacient 1 amb el seu donant potencial 1. El marit, la dona, el fill, el germà, vol donar en aquest malalt. El que passa és que fan les anàlisis, el pacient és grup A, el donant és grup B, són incompatibles, continua la llista d'espera. I l'endemà pot venir una altra parella, el pacient 2 i el donant 2, ara el pacient és grup B i el donant és grup A. És un altre ronyó que no es pot fer servir perquè són incompatibles. L'observació de Rapaport, és a dir, no hi hauria cap raó per perdre aquests dos ronyons mantenint els dos pacients a la llista d'espera sota diàlisis. El que han de fer és que el donant 2 doni el pacient 1 i que el donant 1 doni el pacient 2. I per tant, hem aprofitat dos ronyons i dos pacients que poden viure en millors condicions de vida. Aquesta és la idea de la donació creuada de donants vius. Això pot contribuir a millorar, sobretot quan tenim molta població. Penseu que a Espanya poden haver-hi uns 4.000 persones a la llista d'espera. A Estats Units estem parlant de desenes de mils de persones. I insisteixo, la diàlisi és un procés penós, de dependència, amb molts efectes secundaris. Per tant, el que fan Albi Roth, Sonnet i Unger, juntament amb altres metges del Massachusetts General Hospital, és proposar de forma sistemàtica com aprofitar tots aquests ronyons de donants vius que són incompatibles amb el seu malalt de forma eficient, ordenada, amb bones propietats. I això es basa, ells se n'adonen, no només és un exercici teòric, sinó que amb metges d'aquest hospital, de Molnico i Dalmian, proposen començar a fer una base de dades, començar a implementar-ho. Si busqueu la web trobareu NEPQUE, és un sistema on la gent s'hi apunta, en coordinació amb els hospitals, comença a créixer una base de dades. I a partir d'aquí, això s'extén a nivell de pràcticament tot el món, després us ho comentaré. Però això està basat en aquest article, insisteixo, de Shapley i Scarf, en el primer número del Journal Mathematical Economics l'any 74. Ells pensaven en cases. Ells són els que se n'adonen que això es pot fer servir per ronyons, i no només això, sinó que porta l'anàlisi i les conseqüències d'ajudar a promoure programes de donació creuada. Últimament, i ara hi ha programes a Alabama, Arizona, Illinois, Nova Anglaterra, etc., Europa, Espanya, des de l'any 2009 ja tenim un sistema centralitzat, a Itàlia, en Regne Unit. Els que comencen a fer això són Roth, Sonmez, a partir de l'anàlisi de Shapley i Scarf. I ara el que vull és descriure-us només els elements bàsics del problema i quina és la proposta que fan Shapley i Scarf a través de Gale, d'un suggeriment de Gale. El problema és enormement senzill, té uns elements de matemàtica discreta, però són molt senzills. Què és el que tenim? Tenim un conjunt de gens, N, que li direm al senyor A1, al pacient A2, al pacient AN. I tenim uns objectes, que en aquest cas són indivisibles, que podem pensar que són ronyons dels donants vius. En aquest cas en tindrem tants com pacients, perquè de fet tenim ja una assignació original, que és aquesta. Aquí tenim els pacients, els agents, aquí tenim els objectes, però el nostre problema, a més, tenim l'assignació original, que és que cada ronyó, cada pacient ve amb el seu malalt i estan assignats. El problema que tenim és que estem suposant, de moment, podem modificar-ho, però de moment estem suposant que aquest ronyó no és compatible amb aquest malalt, aquest ronyó no és compatible amb aquest malalt, per tant no podem fer cap trasplantament. I en canvi tenim N potencials. Q
que és el que volem, ens agradaria trobar un mètode sistemàtic amb bones propietats que permeti passar d'aquesta situació sense cap trasplantament en aquesta situació. És a dir, estem buscant una altra assignació de ronyons amb malalts que siguin compatibles i que permetin fer els trasplantaments, potser no tots, però almenys alguns d'ells. Per exemple, aquest cas seria que el pacient 1 rep el ronyó del donant 3, el pacient 2 rep el ronyó del donant 1, el pacient 3 rep el ronyó del donant N. La pregunta és, tenint en compte les propietats dels ronyons existents amb les característiques dels pacients, quina seria una bona alfa, una bona assignació entre pacients i dos ronyons que tingués bones propietats, d'acord? I això és el que es plantegen Chapa i Scarf en forma abstracta quan tenim agents i objectes, i el seu exemple és propietaris i cases. Ara jo tinc una casa, tu tens una casa, però podria ser que jo m'agradés més la teva casa, tu t'agradés més la meva, home, podríem intercanviar-la. L'aplicació a ronyons és també natural. I per tant, què és la dada fonamental? La dada fonamental és que per cada gen, qui ha agafat el 3, ha d'ordenar els ronyons que existeixen. I això, de fet, ho ha de fer el nefròleg d'aquest pacient. Això voldria dir, a més tenint en compte, que aquest és el ronyó del seu donant. I per això el destaco. Perquè què vol dir? Que tots aquests són pitjors, vol dir que no són compatibles. Per tant, aquesta ordenació és irrelevant, no caldria ni posar-la. Però, de fet, estic pensant que ordena tots els objectes tenint en compte que aquest és el seu, que és incompatible. Per tant, en aquest cas tenim un pacient que considera que el seu millor ronyó és el que té el donant 2 i el segon és el donant 6. Els altres ronyons són incompatibles. Podria ser el cas que no li poguéssim assignar cap d'aquests i llavors direm que l'assignem en aquest interpretant que no hi ha trasplantament, perquè són incompatibles. Mentre que si li assignem aquest, li farem el trasplantament. Voldrà dir que el pacient 3 rebrà el ronyó del donant 6. D'acord? Per tant, a les nostres dades és donat als agents, als pacients, tenim per cada un d'ells aquesta llista ordenada de tots els objectes, en aquest cas ronyons en el sistema. D'acord? I això és exactament el que tenim. Aquí és... hi ha la descripció de l'algoritme, però ho faré a través d'un exemple, veieu? Això és la nostra dada. En aquest cas, és un problema on tenim 8 agents, 8 pacients amb 8 ronyons, amb 8 donants, d'acord? Fixeu-vos, cada, per exemple, aquest és el... ai, no funciona això... aquest és el pacient 2, veieu? En aquest cas té dos ronyons, el del pacient, el donant 3 i el donant 1, que són millor, que podria ser compatibles... Per exemple, aquests tots ells són compatibles, això m'ho he inventat jo, però és purament un exemple. És a dir, el que tindrem és aquesta taula que tindrà tantes files, tantes columnes com agents i tantes files com objectes. Per tant, és una taula N per N, d'acord? Ara el problema és a dir, tenint aquesta informació, quina és una bona assignació, quina és la solució que proposem i per tant, quin és el conjunt de trasplantaments que proposem al sistema. Bueno. Podríem fer-ho. I això és una de les propostes que fan Roth, Sommes i Humbert, de posar també els compatibles. De moment, en el model general és més senzill no fer-ho, però efectivament. Hi ha altres complicacions. Podria haver-hi casos, i també és fàcil modificar el model, on, per exemple, un pacient té dos donants. Després ho comentaré. Però efectivament, podríem fer que el... Per exemple, que aquest seria el cas on tots són compatibles. Sí, sí. Sí, sí, i és una de les modificacions que són importants. Tot i que, bueno, no, està estudiat que psicològicament els efectes emocionals, si jo dono a la meva dona i ella porta el meu ronyó, hi ha un sentiment d'agraïment. Però si ara resulta que jo el dono però no són compatibles, el dono a una altra persona i com a conseqüència d'això ella rep un ronyó també i que li permet viure millor... En el fons aquest sentiment d'agraïment continua sent, perquè té el ronyó gràcies a la meva donació. Per tant, hi ha també estudis que volen entendre, a veure si és important la donació creuada. La gent interpreta perfectament que la seva bona, millor condició de vida és deu a la generositat del donant, que portar-lo o no. Home, en el fons pots estar més segur del tipus de vida del donant, de la qualitat del ronyó,
un ronyó que no saps de qui ve. Avui parlava amb un d'aquest problema, la seva dona ha sigut, va rebre un ronyó fa 8 anys, al cap de 3 o 4 anys li van detectar un tumor en el ronyó trasplantat, resulta una persona més gran, hi ha aquest element, però és veritat, i a més han avaluat Ralston, Més i Umber, els efectes de fer aquesta modificació. Han fet simulacions per tenir noció sobre si val la pena o no. És una cosa que, bueno, que hi ha elements que diuen que sí, però que també permet... Clar, si és un donant compatible, per exemple, és un O, que aquí hi haurà molt pocs os, a la meva població hi haurà molt pocs os, perquè són incompatibles. Per tant, molts os ja no hi són, perquè de fet són compatibles en el seu malalt. Si ara deixo que una parella sigui incompatible, el poso en el sistema, això em pot generar un primer donant i em podrà generar molts altres com a conseqüència de l'existència d'aquesta. I per tant, la donació, l'existència de parelles compatibles pot ser molt rellevant per l'eficiència del sistema. Però res modifica, no hi ha cap problema, No, podria modificar el model sense... Estic pensant que no és així, però no hi ha cap problema. Podria, efectivament, quan interpreto que el 4 va amb el 4, doncs llavors li fa el trasplant o continua la llista d'espera fins a la pròxima assignació. No hi ha cap problema. A més és important, perquè, fixa't, és una manera de recuperar molts os, per exemple. Ara us vull descriure, a través d'un exemple, això és fàcilment descriure com un algoritme matemàtic, però com que és tan senzill us el descric. La idea és molt senzilla, anirem a resoldre el problema poquet a poquet, per etapes. No farem resoldre el problema de cop, sinó anirem a poquet a poquet. El que farem és pensar que cada parella és com un punt, veieu? Aquests són els punts. Cada un d'aquest punt és una parella. Aquest és la parella 7, el seu malalt amb el seu donant, d'acord? I ara el que fem és preguntem o mirem per cada... És a dir, hem demanat aquesta informació i ara els agents desapareixen. Nosaltres som el programa d'ordinador que hem de, fent servir aquestes dades, hem de proposar un conjunt de trasplantaments. I com ho fem? Mirem per cada malalt quin és el seu millor ronyó. Veieu, en aquest cas, l'1 diu que el millor ronyó és el 2. Què fem? Mirem la parella 1 i senyalem el ronyó del donant 2. És a dir, cadascú, és com si estiguéssim aquí per parelles i cadascú senyala la seva millor parella amb el sentit de que hi ha el millor ronyó, d'acord? Per exemple, l'1 senyala el 2, el 2 senyala el 3, el 3 senyala l'1, el 4 senyala el 8, el 5 senyala el 4, el 6 senyala el 8, el 7 senyala el 4 i el 8 senyala el 6. L'únic que hem fet és que cada pacient apunta el millor ronyó. D'acord? Fixeu-vos, tenim un número finit de parelles. De cada punt surt una i una única fletxa. Això què vol dir? Que amb seguretat hi haurà un cicle. És a dir, si comencem per un punt, anem seguint la fletxa i eventualment estarem donant voltes amb un cicle. Per exemple, en aquest cas, si comencem pel 5, veieu, anem al 4, anem al 8, 6, 8, 6, 8, 6, 8. Fixeu-vos que una possibilitat és que el meu donant sigui el millor, cap d'ells és compatible, llavors tinc una fletxa que m'apunta a mi mateix. D'acord? Per tant, com que tinc un número finit, l'única manera és que si fossin els números, l'1 senyala el 2, el 2 senyala el 3, el 3 el 4, no tindríem cicles. I la raó és perquè no és finit. Si és finit, eventualment hem d'identificar un cicle. Poden haver-hi diversos cicles. Però si n'hi ha més de dos, si n'hi ha més d'un, els cicles no s'intersecten entre ells. I per tant vol dir que en aquest moment hem identificat com a mínim un trasplantament, o en el cas que s'apunta a ell mateix, algú que desapareix del sistema. D'acord? Per tant, ara satisfem aquests cicles. Per exemple, en aquest cas voldria dir que el pacient 1 rep el ronyó del 2, el pacient 2 el ronyó del 3 i el 3 el ronyó de l'1. D'acord? I els 6 i els 8 s'intercanvien. Per tant, i aquests són els trasplantaments que la nostra solució proposarà. Potser altres, però de moment segur aquests. Per això us deia, hem d'anar pas per pas, a passets. Per tant, ara l'assignació serà l'1 al 2, el 2 al 3, el 3 al 1, el 6 al 8, el 8 al 6. I aquests són ja trasplantaments que farem. Adoneu-vos-en que són, per cada un d'ells, els resultats d'aquesta primera etapa, cada pacient que participa en aquests cicles està rebent el millor dels seus ronyons existents.
D'acord? I ara, un cop hem fet això, què hem de fer? Tornar a mirar la taula i com si aquests agents ja no hi fossin. Per tant, ara, 1, 2, 3, 6 i 8. 1, 2, 3, i el 4, el 6 l'hem tret, el 8 l'hem tret. Veieu? Ara miro el problema reduït a la segona etapa. Fixeu-vos que l'argument de que com a mínim existeix un cicle fa que la nova etapa té com a mínim un pacient menys, té una dimensió menys. Per tant, ara torno a fer el mateix. El 4 ara apunta al 7, el 5 apunta al 4 i el 7 apunta al 4. Veieu? El 7 apunta al 4, el 5 apunta al 4 i el 4 apunta al 7. Veieu? Torno a trobar un cicle que satisfà, que faig aquesta proposta de trasplantaments d'aquests agents que han quedat a la segona etapa. I ara torno a eliminar, en aquest cas, el 4 i el 7, i em queda el 5, i el 5 serà el pacient que no tindrà cap mena de trasplantament. D'acord? Fixeu-vos, això en general és un mètode que acaba com a màxim al final de N etapes, i el que hem anat fent és passet a passet, començant assignant els millors. Efectivament, els segons potser no tenen el seu millor. El problema és que si els agrada un altre ronyó, aquest ronyó no el poden adquirir. D'acord? I per tant aquí tenim la representació del nou assignació. Aquest algoritme, l'article de Shapley i Scarf, dona la demostració de l'existència d'una assignació amb bones propietats, en particular la pertinença al nucli, a partir de transformar el problema en un joc T1, demostrar que és balancejat, aplicar el teorema de Bondavera. Perdoneu, perquè és que veig dos col·legues meus, el Bondavera Shapley, i per aquí donen l'existència que hi ha una imputació en el nucli i per tant recuperen amb aquesta imputació l'assignació. Però fixeu-vos que aquesta demostració és existencial. En aquells moments eren molt pocs els que es dedicaven a aquestes coses. Es veu que li envien una versió preliminar a Gale, Gale s'ho mira i l'endemà els truca i diu: escolteu, per demostrar l'existència d'una assignació en el nucli, què us sembla aquest algoritme? I per això es diu l'algoritme Top Trading Cycle de Gale, que si uno busca la literatura no el troba, perquè està al peu de pàgina de l'article de Shapley i Scarf. L'algoritme és individualment racional, és la primera propietat que voldríem. No voldríem forçar ningú a rebre un ronyó no compatible, però fixeu-vos que jo vaig anant des del primer, el segon, el tercer, el quart, fins que arribo que he esgotat tots els ronyons compatibles i llavors m'assenyalo a mi. És a dir, els mecanismes assegura que o rebo un ronyó millor que no rebre'n o no en rebo cap de dolent. En aquest cas és com una propietat tan desitjable que quasi és òbvia. En altres problemes aquesta seria una propietat potser més discutible. Però en aquest cas és una propietat òbvia, no podem fer un trasplantament no compatible. L'algoritme em proposa trasplantaments, tots ells, individualment racionals. La segona és la noció d'eficiència. És a dir, un podria preguntar-se, bueno, aquí estic proposant un conjunt de trasplantaments i la pregunta seria, existeix una altra assignació que faria que tots els agents estiguessin almenys tan bé i algú estrictament millor? Estic fent bon ús dels recursos escassos, que en aquest cas són els ronyons, amb el sentit bàsic econòmic del sentit d'eficiència, en el sentit de Pareto, i la resposta és sí, és eficient en el sentit de Pareto. De fet, és molt més que això, perquè és una assignació en el nucli. Fixeu-vos que la pertinença al nucli, que és la noció d'estabilitat, que és una de les justificacions del Nobel, assignacions estables, és en aquest següent sentit. Imaginem que això ho estem fent a nivell d'Espanya, que és com de fet és. És l'Organització Nacional de Transplantaments que té la base de dades de totes les parelles incompatibles que estan potencialment en el programa de donació creuada. Fixeu-vos que la pertinença al nucli m'està dient que no hi ha cap subgrup que, un cop s'ha fet la proposta com a resultat d'aplicar l'algoritme, un subgrup digués: perdoneu, però és que si entre nosaltres ens intercanviessin els ronyons i fessin trasplantaments amb aquest subgrup, tots els nostres pacients estarien millor. Per exemple, una comunitat autònoma. Moltes de les competències dels trasplantaments estan transferides a les comunitats autònomes. Per exemple, tota la donació cadavèrica està organitzada per l'Organització Catalana. Moltes competències. Per sort, la donació creuada no. Perquè en aquest cas és molt important la grandària. Quan, a més es pot organitzar molt més fàcilment, perquè pots programar molt millor que no pas la mort encefàlica. El que està en el nucli està dient que les comunitats autònomes no objectaran contra la proposta que faci el sistema agregat, dient: escolteu, és que si ens ho féssim
aniria millor. Per exemple, els hospitals. En aquests moments, jo he estat parlant amb metges nefròlegs del Vall d'Hebron, en aquest moment estic parlant intensivament amb els del Clínic, tenen la sospita de que el sistema no està fent-ho bé. Ells tenen unes... L'última vegada que vaig parlar amb ells, el mes de juny, tenien més de 40 pacients en el sistema i no estan rebent cap proposta de trasplantament creuat i estan pensant... Com van veure que jo m'interessava això, em van convidar, vaig al servei de nefrologia, els hi vaig explicar el mètode, van quedar entusiasmats i ara tenen la sensació de que el sistema i estan pensant de dir, hòstia, podríem començar a mirar en el Clínic. Clínic és un hospital de referència en trasplantaments al món, tothom el coneix. Està fent el 40% de trasplantaments de vius. Comencen a tenir la tendència de discutir, i si ens miréssim nosaltres els nostres malalts, segurament no haurien de fer-ho, el que haurien de fer és assegurar-se que el sistema nacional fa servir aquest mètode, que és efectivament el millor. No saben quin és el mètode. Però, per tant, aquesta és la raó de la propietat d'estabilitat, en aquest cas. És una raó basada en l'absència de forces que provoca l'escissió, que realment està molt apropiat en aquests moments. Parlar d'aquestes coses, no? Aquest és el teorema de Shapley i Scarf. El nucli de qualsevol problema és no buit. És a dir, dona'm quina sigui la llista de preferències, el tamany, sempre hi ha una assignació, un conjunt de trasplantaments que estan al nucli, en el sentit de que si proposem aquesta assignació no hi ha cap subgrup que organitzant-se entre ells pogués estar tots els seus pacients millor. Roth i Postlewaite demostren que, de fet, només existeix una assignació en el nucli, i és precisament la proposada per l'algoritme. És a dir, si ens preocupa l'estabilitat, l'únic que podem fer és aplicar l'algoritme TTC de Gale. A més, quan un veu aquesta taula, pot fer-se la pregunta, bueno, imagina que ara jo soc el nefròleg del pacient 1, en aquest cas no, pacient 1 no, però el pacient 4. Està rebent el seu segon ronyó. Podria, invertint l'ordre, fent alguna cosa, modificar la meva llista, fer que el meu pacient obtingui un millor ronyó? Puc comportar-me estratègicament, entenent les regles del mecanisme, i fer que, modificant la meva llista, el meu pacient sigui millor? O fins i tot un grup de malalts, per exemple els de l'hospital, modificant les seves llistes, podrien estar millor? I la resposta és no. És a dir, el millor que poden fer els metges és donar la verdadera llista sobre els ronyons existents. En aquest cas és una propietat molt forta, perquè això et diu que, independentment de quina sigui la llista dels altres, dir la veritat és una estratègia dominant en el problema de decisió individual. En aquest cas és una propietat enormement forta, perquè potser hi ha molts elements objectius sobre les llistes. És a dir, és molt difícil que algun metge pugui convèncer de, per exemple, dos ronyons pràcticament equivalents, prefereixes un de 60 anys que un de 20, no hi ha cap raó per la qual això és així. Però fins i tot ens és igual, perquè ens assegura aquest resultat, que és de Roth de l'any 82, que el nucli com a mecanisme, com a funció de l'acció social, és no manipulable. I per tant, dir la veritat és, independentment del que hagin dit els altres, la meva millor decisió. No puc mai millorar la meva assignació dient una inversió a la meva llista, dient una cosa que no és, dient que un ronyó que és compatible dir que no és compatible, etc. I el cinquè punt, que encara és més definitiu, diu que és l'únic mecanisme que és individualment racional, eficient i no manipulable. Per tant, això són raons per les quals, donat aquest tipus de problemes, ens estan dient que l'algoritme, l'assignació que proposa l'algoritme TTC de Gale, és un mecanisme amb molt bones propietats. Potser és... Jo podria estar parlant una estona, perquè m'encanta, però potser puc parar aquí. Ja volia també dir-vos potser algunes de les diguem-ne aplicacions o adaptacions al mecanisme del problema concret. Vam fer algunes simulacions, però si teniu alguna pregunta potser és un bon moment de parar. Sí, seria millor, tot i que has de tenir en compte que potser hi ha un límit en la grandària. Per exemple, si jo sóc el donant i haig d'anar a Polònia, vol dir que m'haig de desplaçar a Polònia, però llavors vol dir que m'han de fer una operació, haig de parlar amb metges, que em parlen en polac,
jo també estic fotut, vol dir que la meva família s'ha desplaçat a Polònia a veure'm, és a dir, que hi ha una tendència, és, òbviament, contra més gran és la població, millor serà l'assignació. El que passa és que arriba un moment que potser ja també hi ha altres elements a considerar, no? És a dir, si m'haig de desplaçar, potser no val la pena. No tinc noció d'haver-hi cap estudi sistemàtic que cuidadors estudiant aquest punt, no? Però òbviament contra més millor, és a dir, mai estarem pitjor precisament perquè està en el nucli. Com que està en el nucli, sé que mai serà millor fer dos subgrups que fer-ne, és sempre millor fer-ne un grup. El que passa és que també crec que hi ha límits en aquesta... El que sí que sé és que tant el Roth, el Som Medialuco, ara estan intentant que aquest mecanisme que ells van començar a Nova Inglaterra sigui adaptada per UNOS, que és l'equivalent de l'Organització Nacional de Transplantaments dels Estats Units. I per tant tenir un sistema únic als Estats Units, una base de dades única on poder fer les propostes de transplantament. Quina relació hi ha precisament amb l'escala? Quins guanys d'eficiència hi ha amb l'escala? No en tinc consciència, no ho sé. No. Intuïtivament es veu que l'escala espanyola és més gran que l'escala d'una província, però diguem, es pot mesurar això? No en tinc ni idea. No. Segurament es pot mesurar, es poden fer simulacions, però no ho he vist. És una bona pregunta, clar. Quin és el tamany òptim quan arriba un moment que ja potser els inconvenients són més grans que no pas els guanys? On paro amb els guanys? No. Ells fan simulacions, però es pregunten altre tipus de cosa. Ells fan simulacions, per exemple, a tamanys 30, 50 i 100, crec recordar. Hi ha guanys. Hi ha guanys substancials de passar de 30 a 50 i encara més a 100, però són simulacions basades en aquests números. No he vist una anàlisi, un estudi més sistemàtic sobre el problema, que crec que és interessant, perquè podríem també avaluar una anàlisi cost-benefici, no? Perquè els arguments de dir el tamany mundial segur que no és bo, perquè té aquests problemes, probablement el fet de, per exemple, el sistema d'assegurança mèdica suggeriria que també el sistema espanyol és un àmbit bo, no? Que no hi hagin problemes d'assegurança, qui paga aquesta operació, etc. No? El que passa és que en aquests moments el tamany no és gaire gran. I la raó perquè encara no hi ha gaire donació de vius, fixeu-vos el 12,5. És a dir, però el clínic ja està al 40%. A la Vall d'Hebron no estan ni en el programa, perquè per estar al programa exigeixen com a mínim 6 operacions de donants vius a l'any, sense trasplantament creuat. Per entrar en el programa de creuats et diuen... És a dir, per fer trasplantaments o qualsevol hospital fa trasplantaments. Hi ha uns 26 hospitals a Espanya que fan trasplantaments. D'aquests hi ha un subconjunt que fan trasplantaments de vius. Però perquè entrar en el programa, és a dir, que l'hospital pugui portar els seus pacients en el programa de trasplantaments creuats, el sistema et demana tenir una certa experiència de fer trasplantaments de vius, però directe. Perquè si, bueno, que sàpigues pues, obrir, treure el ronyó i assegurant-los-en amb el teu propi donant per portar-lo al sistema. Per exemple, a la Vall d'Hebron, el juliol no els tenia els 6. En canvi, actualment el clínic en fa més de 100, el 40% dels seus trasplantaments, i fa més de 200 trasplantaments a l'any. I per tant, clar, si comences a incentivar els teus pacients, a dir-li, miri, la llista espera, la promitja a Espanya en aquests moments són 18 mesos. El que passa és que clar, això és el promig. Hi ha pacients que s'hi estan molt temps i aquests són els potencials que van al programa de donació creuada. Que això també fa que ha d'esperar uns nivells de trasplantaments relativament baixos, perquè els bons malalts, diguem-ne, ja no hi són. Els que tinc són els malalts més complicats, que tenen sensibilitats genètiques contra els HLAs, etc etc. I per tant seran malalts difícilment trasplantables. Però bueno, no, la veritat és que no en tinc consciència, però és una pregunta natural. Jo crec que hi ha diversos elements per determinar, no només els de... Clar, els resultats diuen contra més gran millor, però segurament, clar, hi ha altres elements que fan parar. Quan t'han de fer parar? Doncs jo suposo que el fet de que has de ser operat i que per tant has d'entendre el metge, que el sistema sanitari sigui el mateix, que els estàndards siguin els mateixos, etc. Escolta'm, fent una deformació professional, com si parlessis en finances, hi ha mercats organitzats, tot això és com si estàs parlant d'un mercat organitzat. Uh-huh. Però després hi ha allò que se'n diu ou de cànter, no? Els no organitzats, aquesta gent que se'n va a Àsia i que fa d'una forma fora del circuit
a veure, en els... L'intercanvi o la compra i venda de... Això surt a la premsa, però això té molt poc pes. Sí, té molt poc pes, és a dir, és una imatge que em sembla que no és molt bona tenir. De fet, en majoria de països és il·legal. Iran és un dels països que permet explícitament la compra d'un ronyó. És cert que en tant en veus a la premsa el típic espanyol que s'ha anat a Xina, li han posat un ronyó per 9.000 dòlars, llavors no li funciona. Passa que aquest és un malalt que era, per exemple, va sortir fa poc, recordo, era un malalt que el sistema no li donava perquè és que no li podia donar. És a dir, no tothom que pateix del ronyó pot rebre un ronyó. És a dir, per ser potencial receptor has de tenir unes característiques, perquè si no s'està fent malbé un òrgan potencial. És a dir, pel fet que jo estigui malalt del ronyó i no tinc el dret de rebre un ronyó, sinó que per tenir el dret de rebre un ronyó haig de tenir unes característiques mèdiques. Per tant, hi ha malalts que estan patint, però no estan en la llista ni cadavèrica. Llavors això crea algunes persones que estan en desacord, bueno, que esclar, se senten maltractades, se'n van a Xina, passa a més, a vegades corren idees de que algú s'acresten i es desperta i té un ronyó fora. A veure, és una operació relativament senzilla, però intervenen bastant, una operació intervenen 10 o 12 metges o infermeres. La connexió del ronyó en el propi sistema no és trivial. La vigilància postoperatòria no és trivial, són 6 dies. És a dir, jo crec que hi ha una mica més de... Jo crec que sí, sí. A veure, clar, és molt difícil de parlar quan... Per exemple, a Espanya, en tant surt, que passa quan surt és molt... Jo m'interessa i m'ho miro i em cabrejo perquè crec que treu incentius a la gent a donar, però jo crec que la majoria de les legislacions són contràries. Tot i que hi ha economistes, Becker és un altre Premi Nobel, que diuen quin és el vostre problema, és a dir, som economistes, pues, hi ha escassetat, posem preus, i ja està, eh? És una altra possible solució, jo crec que no és una solució bona. Jo crec que és millor la solució basada, en aquest cas, amb l'actitud altruista de persones, que familiars que, tot i el dolor, estan disposats a ajudar algú, o fins i tot amics, familiars, que veien el patiment d'alguna persona propera, està disposada a fer la donació de vius. Eh? Però això continua sent... Hi havia hagut algun moment el dubte, perquè... això està molt basat en l'unanimitat, no? La donació cadavèrica no saps qui ha donat, a més a més està protegit, i per protegir-te contra el mercat, un quan dona hi ha un jutge que verifica que el donant és una persona que ho està fent de forma voluntària, que a més no és que jo vaig amb alguna persona i diu no, és que som molt amics i em vol donar. No, necessites alguna cosa, molta més evidència sobre la teva amistat o la relació familiar, precisament per evitar que algú digui, mira, pago tant i ara dius que som amics i em dones. Això està penat, i està penat greument. La compra als Estats Units igual. En algun moment es plantejava si la donació creuada podia trencar aquest element. Roth va ser cridat en el Congrés fa uns anys per testificar a favor del sistema creuat, perquè en aquell moment legalment hi havia uns certs dubtes. A Espanya fins a l'any 2009 no ha començat a ser legal, es va fer la consulta i s'ha donat com perfectament legal. Per tant, és veritat que hi ha aquests elements, però jo crec que és un dels exemples que em sembla que hem de fer poc d'economistes amb el sentit de preus. Jo crec que hem de fer economistes amb el sentit del disseny de les institucions, però no de preus. Sí. Sí. A veure, els teoremes són falsos si hi ha indiferències. Els teoremes són falsos si hi ha indiferències. Però hi ha modificacions, de fet fa poc han sortit dos articles que l'únic que fan és extendre aquest model amb ordres estrictes quan s'introdueixen indiferències. Per exemple, els metges nord-americans consideren, per alguna raó que jo no acabo d'entendre, és que els HLA són menys importants. Tot i que, si és menys compatible, vol dir que has de prendre més medicaments. Això crearia
el límit de preferències dicotòmiques, el compatible o no compatible. Llavors vol dir que tens unes classes d'indiferències enormes, els resultats, però hi ha, de fet eren dos grups de pràcticament estudiants de doctorat que van estar un temps competint amb el seu propi article, una mica es barallaven qui era el primer, que era l'extensió d'aquest model, quan ara tinc en la llista, puc dir aquest ronyó i aquell altre són el mateix, són equivalents, i per tant tinc indiferències. Val? Tots dos proposen mecanismes diferents que resolen el problema. Algunes de les propietats es mantenen i altres no. La gràcia no és estendre'l, sinó és estendre'l no amb totes les propietats, però en algunes. Ho pots fer accent amb el nucli, òbviament, però també amb no manipulabilitat, etc. etc. Ells no hi pensen, en això, encara no hi han pensat, no, perquè per ells la seva llista és la que determina un ronyó. I com funciona el sistema que ha d'haver-hi? Que arriba, no existeix, jo pensava, durant un temps no en tenia, jo pensava que hi havia una llista d'espera i que per tant jo estic al 1.400, bueno, jo he passat 3 mesos, ara estic al 1.100, i tu vas saber, no existeix això. És a dir, la llista es genera per l'òrgan. Arriba un òrgan amb les seves característiques i llavors es mira les bases de dades dels pacients i llavors a partir d'aquest òrgan es determina la llista amb què comencen a telefonar i un pacient ha d'estar sempre localitzat perquè si no pot perdre l'oportunitat perquè truquen a les dues de la matinada i aquest ronyó, vostè ha sortit primer, vingui immediatament, si no el troben passen al segon, al tercer i si no llavors el sistema és molt dolent, eh? Aquí hi ha un tema també interessantíssim, és la gestió de la llista d'esperes dels morts, dels cadavèrics, perquè això determina quin hospital arriba. És a dir, hi ha hagut un accident, va l'ambulància. On va aquesta ambulància? Determina quins seran els candidats a rebre el ronyó, perquè si va al Vall d'Hebron o va al Clínic, què fa el sistema, que no hi ha cap raó per fer-ho? Mira els pacients de l'hospital on hi ha el cadàver. Llavors, un cop determina que no n'hi ha cap, és quan va buscar hospitals al costat. Però dius, home, potser a la Vall d'Hebron, avui, hi havia un pacient molt millor que el primer que heu mirat, el segon, que no, i us heu quedat en el tercer, potser, mentre que n'hi havia un a la Vall d'Hebron que era perfectament, eren un clavats, i potser d'aquí 3 mesos passarà al revés. El sistema, i això són les coses que també no acabo d'entendre com s'accepta, el sistema funciona a partir de fer la llista del ronyó. Per tant, quan els hi passes aquesta llista no acaben d'entendre, però al final ho entenen, que el que han de fer és ordenar els ronyons, i els ronyons és molt fàcil, mirem primer els compatibles. Mirem ara, els HLAs és molt complexa, però bàsicament hi ha 6 tipus molt importants, 2 As, 2 Bs i 2 DRs. Això és una llista, la típica llista és A, 2, 4, 27, 54, 97, B, 8, 9, 14, 27, etc. No? Tens aquests 6 més importants i l'ideal seria que cada un d'ells tingués els mateixos números, cada número és una proteïna diferent, més o menys. D'acord? Per què et deia això ara? Ah, exacte, el que han de fer ells, mira els compatibles, llavors mira els HLAs i això ja et dona molta flexibilitat. És veritat que molts metges diuen que això és, molt, no, és menys important degut a que hi ha possibilitats de mantenir el sistema immunològic més apagat, però després hi ha l'element d'edat. Sempre és millor tenir un ronyó de 30 anys que un de 20. Sempre és millor. I a altres llocs comencen a fer trasplantaments per segments d'edats. Mai es fa un trasplantament de 20 a 60 ni de 60 a 20, sinó que ho vas fent per segments d'edats. No, el sexe no té cap rellevància. Té una certa importància el tamany, el pes, i per tant el sexe podria tenir, però que jo sàpiga, la majoria dels trasplantaments hi ha vist exemples i no hi ha moltíssims trasplantaments. Potser podria també dir, m'he descuidat, ara m'he donat, la sisena propietat, que fa referència al problema de que què passa si hi ha un pacient que té 2 donants? Què passa si ara el meu ronyó millora? Seré més ben tractat? És a dir, rebré un millor... Faig la comparació, jo vaig al sistema amb aquest ronyó, ara i em proposen un trasplantament. D'acord? I ara imagina't que vaig amb un altre donant que per alguna raó objectiva és un millor donant, és un tipus O, és més jove, no té cap problema d'incompatibilitat. De moment només en porto un. Per tant, l'he millorat. I la pregunta és, rebré un millor ronyó o no?
Si vols, imagina que només em puc portar un, tinc incentius a portar el millor? I la resposta és sí. I la manera de fer-ho és l'article Roth i Postlewaite, el Journal Mathematical Economics, que diuen, tot i no voler-ho fer, imaginem que ara posem preus. Imaginem que ara anuncio un preu per cada ronyó. Aquest ronyó és 27, l'altre és 4, 98, d'acord? Ara cada gent mira, primer, el preu del meu donant. I per tant això em dona, com si jo el vengués, si és 24, vol dir que jo tinc, venent aquest ronyó en aquests preus, tinc 24 euros. I ara la pregunta és, donats els preus dels altres ronyons, quins són els que puc comprar amb la renda que em dona el vendre el meu ronyó, entre cometes, d'acord? Per tant, ara tinc el conjunt de ronyons que jo puc comprar, d'acord? I això és el meu conjunt de demanda als preus particulars. Un equilibri competitiu és uns preus i una assignació que tenen la propietat que en aquests preus cada gent rep el millor de tots els ronyons en el seu conjunt de demanda. És a dir, del millor de tots els que pot comprar el seu preu. Per tant, fixeu-vos que, i l'objecte d'aquesta anàlisi no és tant posar preus, sinó és dir, imagina que ara tinc un millor ronyó, què passarà? Que per ser un equilibri competitiu, el preu d'aquest ronyó haurà de pujar, perquè si no molta gent el voldrà. I perquè sigui compatible les demandes, l'única manera de fer-la compatible, si hi ha molta gent que el vol, és fer-lo més car, més car, més car, fins que em quedo amb l'últim comprador que vol comprar en aquest preu. D'acord? Per tant, si és un equilibri competitiu, voldrà dir que l'assignació que estem proposant amb l'algoritme és d'un equilibri competitiu, vol dir que la millora del ronyó em farà estar segur millor, perquè l'única manera que el sistema amb equilibri absorbeixi un millor ronyó és fent un preu més alt. Per tant, mai puc estar pitjor, perquè si és un millor ronyó tindrà un preu millor. I aquest és el resultat de Roth i Postlewaite, que diu que és l'únic equilibri competitiu. Un dels problemes que l'aplicació d'això genera és els problemes incentius en relació a cicles llargs. Imaginem, el resultant no diu quina és la longitud dels cicles. Diu que cada etapa de l'algoritme hi ha almenys un cicle. Podríem trobar cicles de 20. Fixeu-vos que per satisfer un cicle de 20 vol dir que haig de fer 40 operacions. A més, hi ha el problema de que sempre un donant pot dir ara no vull mirar, ara no dono. Per tant, si començo a fer el cicle i un dia faig una donació, l'endemà en faig una altra, en algun moment, quan el meu pacient ha donat, ara jo haig de rebre com a malalt, al cap d'uns dies, el ronyó d'un altre malalt, però el meu pacient hi ha donat. I ara resulta que obren aquest donant, que és el que m'ha de donar a mi, i per exemple hi ha un tumor en el ronyó. No me'l poden donar. Llavors jo m'he quedat sense trasplant i sense donant. Per tant, la manera d'evitar aquests problemes és fent les operacions simultànies. De fet, les fan així. Han arribat a fer cicles de 10. Sí, sí, sí. No, no, és espectacular. No, a Espanya hi ha hagut dos trasplants creuats o més. Dos. Van començar el 2010, un a l'Hospital de les Nieves de Granada amb el Clínic i el següent em sembla que era la Puigverd amb no sé quin altre hospital. No, no, de dos només. Una de dos i un de dos. Exacte. No, no, jo he parlat amb el metge i el pacient està a la mar de bé i tot ha anat molt bé, però n'hi ha molt poques. Però hem arribat a fer-ne de 10. La manera, però esclar, si ara els cicles comencen a ser molt llargs, això crea molts problemes, perquè això no pot fer un hospital, vol dir que cada trasplantament creuat són 2 o 4 operacions. Però llavors, esclar, es troben a Boston, deies que resulta que aquest hospital opera els nefròlegs el dijous i l'altre opera el dimarts. Han de coordinar-se diferents hospitals, etc. No? Això és un problema. Per tant, una de les coses que fan quant a l'aplicació és preguntar-se com són de llargs aquests cicles. I sorprenentment, les simulacions suggereixen que els guanys provenen de cicles de 2 o de 3. És a dir, hi ha grans augments en l'eficiència si fem servir cicles de 2, continua havent-hi si fem servir cicles de 3, però pràcticament ja no augmenta si fem servir cicles de 4. En aquell moment no ho entenien. Humbert, en el 2010, publica un article a Review Economic Studies que, preguntant-se pel problema dinàmic, fixeu-vos que tot això és estàtic, tinc aquesta població, proposo l'assignació. Al cap de 6 mesos tindré una altra població, o 3, proposo l'assignació.
El problema és que a mesura que vas fent propostes et va canviar la població. I el que fa l'Umber és estudiar el problema dinàmic, donada les incompatibilitats, dir quin és l'estat estacionari dels meus pacients, de les meves parelles, i llavors entenent les incompatibilitats del tipus sanguini, que són les més bàsiques per determinar les incompatibilitats, té una explicació del per què en cicles de 3 és suficient. Sempre pots trobar-te un cas on necessites cicles de 27.000. Ja? Si sóc suficientment, però que la distribució dels tipus sanguinis fan que bàsicament en cicles de 3 és suficient. Potser per acabar també us volia comentar... Tu m'has de tallar, eh? Jo vaig fent, eh? Amb aquestes assignacions estables sempre estem buscant que sigui individualment racional. Sí. I llavors es busca doncs, que cadascú tingui la seva preferència coberta al nivell màxim. No. Però vull dir, socialment, això no és òptim. No, no, al nivell màxim. Individualment racional vol dir que jo no sóc assignat un ronyó no compatible. Individualment racional vol dir que jo estic disposat a participar en la proposta que em donen, és a dir, que em donaran un ronyó compatible, és l'únic que vol dir. No que em donen la meva primera, és impossible. En general serà impossible, això seria ideal, és a dir, seria el regne dels cels. Vol dir que en la primera etapa només hi ha un cicle, per tant puc satisfer tots ells amb un cicle i tothom rep el seu millor ronyó. Perquè, per exemple, has deixat un agent sense ronyó. Sí. Sí, això ha portat socialment i segons com fossin les preferències podíem tenir-ne no un sinó oi tant, oi tant, moltíssim, moltíssim. Quan ens interessa el punt de vista de salut és salvar el màxim de persones. Sí, però no pots trobar una altra manera. Si n'hi ha un que no té ronyó, no hi ha cap altra manera de trobar una altra assignació on aquest tio rebrà i tots els altres també. Això és l'eficiència, precisament. És a dir, si aquest persona no rep, no rep en qualsevol assignació del nucli. És veritat que no, és a dir, per definir, és a dir, millor seria que tothom rebés el seu millor. No estic segur d'entendre. Per buscar el socialment òptim. Ho és, des del punt de vista de l'eficiència de Pareto, l'algoritme proposa una assignació òptima, amb el sentit de dir que no n'hi ha cap altra amb que tothom estigués millor i algú estrictament millor. És a dir, no puc millorar tothom, sí, puc millorar algú, però si milloro algú és perquè algú altre empitjora. Hi ha un model altruista. Sí, i aquest és el punt. Aquest és el punt, eh? Escassa, però creixent aparició del sistema de bons samaritans, els hi diuen. A Espanya fins fa... Encara em sembla no s'ha fet cap, però hi ha un programa de bons samaritans, tenen assistència psicològica, et vols assegurar que la persona no se li ha creuat els cables i està donant. Però hi ha gent que ho vol fer-ho, per moltes raons. Un fill ha rebut un renyó, ell està profundament agraït, em sembla que un primer que érem cap allà. Hi ha gent que pot dir, mira, ja tinc dos ronyons, doncs estic disposat a donar-lo. Fixa't, i aquest és el que va aparèixer el 18 de febrer del 2012, el New York Times deia 60 lives, 30 kidneys, all linked. Descrivia una cadena de 30 trasplantaments, és a dir, 60 persones, que va començar poc abans i que probablement encara continua. Fixeu-vos que això és no un cicle, és una cadena. És una persona que dona, busco el millor de tots els pacients, aquest rep el ronyó. Però fixa't que aquest ha rebut el ronyó abans que el seu donant donés. Per tant, puc esperar-me, perquè el seu donant encara existeix. I per tant, ara puc esperar que apareixi un bon malalt pel donant que el seu pacient ha rebut el del bon samanità, amb el ben entès que quan arriba un moment el seu pacient donarà. Però llavors puc esperar i triar el moment que hi hagi un bon malalt compatible. Llavors faig la següent donació i el següent torna a tenir ronyó i donant, perquè l'ha rebut. I per tant això és una manera... El que passa és, clar, els bons samaritans n'hi ha, com ja sabem, no molts. Però aquest és un cas, i Espanya ara comença a pensar, l'Organització Nacional de Trasplants ja té un programa que té identificats persones, fins fa molt poc no es podia fer, eh? I la persona que anava al sistema deia vull donar un ronyó, li deia passi bé, no es pot fer. Ara ja es pot fer, hi ha programes, hi ha psicòlegs, hi ha maneres de verificar, tot això està començant, però això pot ser també un potencial. Fixa't que aquests problemes d'incentius desapareixen perquè tot arrenca amb una donació i per tant mai em trobaré que jo el meu donant ha donat i encara no he rebut renyó, perquè aquí sempre que dono
és perquè ja l'he rebut. I per tant no hi ha aquests problemes i per tant els puc anar a fer escalonats i un cop comença la cadena, aquesta cadena pot anar continuant fins que en algun moment pot haver-hi un problema, un donant es mor, pot haver-hi un problema del que el ronyó és dolent, etc. etc. Per tant, és una de les aplicacions també. Bueno, tinc algunes observacions, però jo m'estalvio la segona part, tot i que jo, per mi, si voleu. Jo crec que aquest és un exemple meravellós de com models matemàtics fets per persones enormement llestes, amb capacitat d'abstracció, poden imaginar un problema en general, proposar solucions amb bones propietats i com això pot servir per resoldre problemes tan aparentment poc abstractes com el problema d'assignacions, i com pot permetre que persones tinguin major qualitat de vida. Jo crec que aquests són els raons que justifiquen que el Roth i el Shapley rebin el Premi Nobel el 2012. Gràcies. Moltes gràcies. Si teniu més preguntes, jo encantat, eh? Sí. En aquest cas, diguéssim, hi ha una llista que està donada per uns criteris com objectius, que són els metges, objectivament, les taules, fixen-les millors. En els casos en què no hi ha aquests criteris, què seria? Les preferències, l'ordre, s'hauria de posar la llum, seria de cadascú, quina casa vol... Sí, exacte, seria jo mateix. En aquest cas, un pot pensar que és la gent, o que passa és que l'aplicació de dir que la gent ordena els ronyons, jo què sé, com carai s'ordena els ronyons, seria el nefròleg, però la casa seria, jo puc, de totes les cases que veig, puc dir quin és el que m'agrada més, la segona i la tercera, d'acord? I llavors cadascú fa això, i ara podem entregar aquesta llista i el sistema ens proposa uns intercanvis de cases. Aquí entenc que el que és més comú, aquell que té preferències menys, que tot li va bé, perquè així, exactament, i aquest serà el que és un bon pacient. Sí. Aquest serà el bon pacient. El bon pacient és el que li va bé tots els ronyons. Si és un pacient que no té gaires problemes, podrà posar molts ronyons i tindrà més possibilitats. Si és un pacient que té molts problemes, molts dels ronyons seran incompatibles o no funcionaran i serà per sota. Fixeu-vos que aquest sistema també serveix, s'ha fet servir... Com? I que és més extravagant, per dir-ho, que té més... Clar, si tu t'agrada una cosa molt extravagant que ningú li dona, tens més possibilitat d'obtenir-la. El problema és que t'agrada la cosa que a tothom li agrada, perquè llavors has de tenir una casa molt bona per poder rebre la teva millor casa. En canvi, si tu t'agrada una cosa molt rara, doncs tens més possibilitats de tenir-la, perquè menys gent. En el fons, fixa't que el sistema, en el fons, que és aquest resultat de l'equilibri competitiu, està tenint en compte aquest fet. Està tenint en compte que hi ha objectes que poden ser molt demandats per les bones qualitats. El mecanisme està tenint en compte aquesta propietat i, per tant, està assignant de manera que té en compte, jo rebo en funció també de la qualitat del meu objecte que poso. És l'últim resultat que us deia de Roth i Postlethwaite, que és un equilibri competitiu. En el fons, el mecanisme està i assignant, no de forma cega, només tenint en compte les meves preferències, sinó també la qualitat, és la conjugació de com jo ordeno els objectes comparat amb com els altres ordenen el meu i, per tant, la qualitat del meu. Intervenen els dos elements, el meu ordre, però també com els altres, el meu òrgan, el meu ronyó, està a les seves llistes. Si estic molt amunt, jo puc rebre un ronyó molt bo. Si estic molt avall, probablement no el rebré. Per tant, és la conjugació d'aquests dos elements. Què us anava a dir? Us volia dir una cosa, però no. És igual. Molt bé. Si no teniu cap pregunta... L'assignació de residents a l'hospital. Sí. Ens pots explicar una mica? Sí, que bé. Això és l'aplicació del model aquest, més general, però us explicaré només una petita història de la... Ui, veus, som molt dolent calculant el temps. Aquest és, És el sistema, el National Resident Matching Program, és el sistema que funciona als Estats Units per assignar residents. Està basat en aquest article 84, és quan Roth descobreix l'article 62 de Gale, veu aquest mercat i diu, ostres, però si estan proposant
No és el de Gale, no és el que us he descrit, és un altre, és un altre. Però diu, estan proposant el que proposaven Chaplin, Gale i Chaplin. No? Però quin és el problema en aquest mercat? Aquest mercat als Estats Units intenta assignar 20.000 residents a places hospitalàries. És exactament com el nostre MIR. Els alumnes que acaben la carrera han de tenir els 4 anys de pràctiques hospitalàries. Això és importantíssim per ells. Sobretot en el sistema americà molt més, on la diferenciació entre un bon programa hospitalari i un altre és molt més important que aquí. Aquí tendim a veure tot més igual, allà és molt important anar a un bon hospital, a Massachusetts General de metge intern, t'assegura que la teva vida com a metge serà molt bona. En canvi, si vas a un hospital de província serà molt, molt pitjor. Per tant, és molt important per ells. Des del principi, això funciona des de pràcticament al principi del segle XX, i des del principi sempre hi ha més places que alumnes. I per tant sempre hi ha hagut una certa competència entre els hospitals per adquirir els millors metges. Sempre hi ha més places que alumnes. Des de principis del segle XX els hospitals comencen a competir entre ells a treure els millors metges. Fixeu-vos que pels hospitals el programa de metges interins és molt bo, és una font de mà d'obra relativament barata, metges que estan formant-se, s'estan formant, estan disposats, són joves, hi ha competència per tenir els bons metges, perquè el propi programa, una part important del seu servei està fet amb metges interns. De fet, aquí vas a qualsevol hospital i ja trobes molts metges interns, allà també. Aquí a Espanya són uns 3.500, allà són 20.000. Per tant, es va generar... Uns 3.500, em sembla. Es va generar... Passés que hi ha un coll de botella... Hi ha... O perquè aquí, perquè aquí a Espanya no és així. Aquí a Espanya hi ha molts més candidats que places hospitalàries. Sí, sí. No, moltíssimes més. Moltíssimes més. En allà no. Allà hi ha més. I això va generar des de principis del segle una competència pels bons metges. I això feia que cada vegada els hospitals deien, home, si en comptes d'esperar el juny fem les ofertes al febrer... Igual la gent diu, mira, tinc una oferta segura, ens dirà que sí, i efectivament, llavors les ofertes es feien al febrer, però llavors això va fer que les ofertes es feien al novembre, i això, les ofertes es feien al juliol. Van acabar fent ofertes quan els alumnes estaven al segon any, encara els hi quedaven més del doble de cursos, amb la consegüent pèrdua d'eficiència, perquè podria ser que al final aquell alumne no era el millor, tu pensaves que ho era, i a més treia els incentius a estudiar. Imagina't el metge que ja tenia una bona oferta quan acabava segon. Li quedava tercer i quart, però ja havia signat un contracte amb l'hospital. Per tant, l'Associació Americana de Metges de Col·legis Mèdics va intentar posar ordre en aquest desgavell. I ho va intentar diverses vegades. No gaire èxit, perquè els hospitals continuaven. Però al final van aconseguir disciplinar-los, i en el 51-52... No, el 46, es diu, no es poden fer ofertes fins a tal dia, a les 12 de la nit. Llavors la gent rebia ofertes a les 12 de la nit, per telèfon, en aquells moments, em sembla que anava per telèfon, i llavors el que van començar a fer els hospitals és, en comptes de dir, bé, em contestes d'aquí una setmana, i contesta'm d'aquí 3 dies, o contesta'm d'aquí un dia, i van acabar dient... M'has de contestar ara mateix, perquè si no me'n vaig a buscar un altre, d'acord? Era un desgavell. A l'any 51-52 s'adopta l'algoritme d'acceptació diferida, que és el que proposen Gale i Chaplin en l'article 62, que té molt bones propietats. No, és un altre model, és un altre tipus de problema, perquè ara tinc, fixeu-vos, ara no tinc objectes que no tenen preferències, ara tenen metges que ordenen els hospitals, però ara també els hospitals ordenen els metges, i per tant ara ja tenim en compte aquesta doble preferència per fer l'assignació, d'acord? Aquest algoritme de cessació diferida té bones propietats en aquest context. L'adopten el 51-52 i és una proposta d'assignació i és perfecta, tothom està content i així ens dura diversos anys, fins als anys 70. I als anys 70, una de les explicacions... La participació és voluntària, recordeu que hi ha més hospitals que metges, per tant, qualsevol pot dir, mira, no m'agrada l'assignació, vaig a buscar pel meu compte. Si l'assignació és estable, jo ja sé que si vaig a un hospital millor no em voldrà a mi, perquè té un metge millor. Per tant, potser podré anar a buscar hospitals que han quedat sense vacant, però l'aparició de noies estudiant medicina, fins als anys 70 pràcticament no n'hi ha, tots són homes.
quan comencen a anar noies a les facultats de medicina, què passa? Que els nois i les noies doncs es fan parelles. I quan acaben, comencen a voler buscar places hospitalàries, almenys a la mateixa ciutat. I a més, clar, no, diuen que per l'èxit del matrimoni és que ningú sigui més feliç que l'altre. És a dir, anar un en un molt bon hospital i l'altre en un mal hospital probablement és una mala decisió, probablement és millor anar els dos en un hospital intermedi. Per tant, comencen a haver-hi metges que comencen a coordinar les seves decisions perquè estan buscant hospital conjuntament i, per tant, abandonen el sistema. Comencen a baixar els percentatges de participació en el sistema. A meitat dels 90, això comença a ser ja molt més important. A més, comencen a haver-hi places que s'han de fer dos anys en una especialitat, és a dir, hi ha especialitats, l'evolució de la medicina fa que hi ha especialitats que necessiten una preespecialitat. Per tant, l'assignació ha de ser dos anys en aquesta especialitat, els dos següents en l'altra. Comencen a haver modificacions en el sistema que fan que l'associació demanin al ROF que avaluï el sistema. I el que fan, juntament amb el Per Anson en aquest article, és proposar una modificació del sistema a partir de models generals, que bàsicament el que fan, en comptes de fer el mecanisme que donava prioritat, diguem-ne, als hospitals, el canvien i ara donen als estudiants, no? Però que bàsicament reformulen això. De la mateixa manera, els col·legis a Nova York i a Boston. Però bàsicament és l'aplicació d'un model del 62 en el problema concret de ROF, que se n'adona, que s'està fent servir des de fa molts anys. Per exemple, compara també ROF amb un altre article, al Regne Unit, l'assignació dels MIR es fa per regions, hi ha 8 regions. Cada una de les regions ho ha fet a la seva manera. Llavors, hi ha un article que descriu com ha evolucionat aquestes diferents regions. Hi ha regions que per alguna raó van escollir un mecanisme que dona una assignació estable. Aquestes regions han mantingut el sistema al llarg del temps. En canvi, hi ha regions que van canviant el sistema. És a dir, l'estabilitat del mecanisme és la variable que explica com ha anat variant el sistema en diferents regions del Regne Unit. I llavors té estudis comparant, per exemple, les assignacions dintre les especialitats on hi ha mecanismes estables i no estables. Hi ha bastanta evidència que l'estabilitat és la propietat fonamental que fa que el mecanisme persisteixi durant el temps. No? I aquest és l'exemple dels MIRs. Però això es pot aplicar a les escoles de Barcelona, a despatxos, a cursos, optatives, a tutors, a estudiants, etcètera.